Hola, avui us anem a explicar com hem fet la nostra pràctica introductòria als elevadors hidràulics. Hem fet un circuit que només té un sentit, per tant només pot pujar coses i no pot baixar-les. Al nostre circuit tenim tres xeringues. La de la dreta és el dipòsit d'on extraiem l'aigua. La xeringa del mig és amb la que extraiem l'aigua del dipòsit i fem pressió per pujar els objectes. És l'única que té una capacitat de 5 mil·lilitres, ja que les dues altres tenen una capacitat de 10 mil·lilitres. I la de l'esquerra és la que posarem un pes per elevar. En aquesta demostració podeu veure com agafem l'aigua del dipòsit amb la xeringa de 5 mil·lilitres i llavors fem pressió cap a la xeringa on hi ha el pes i gràcies al principi de Pascal podem posar la goma. Com que la xeringa de 5 mil·lilitres té menys superfície per aplicar la força, quan transmetem la pressió a la xeringa del pes, que té més superfície, aconseguim fer més força. Aquesta experiència la podem fer amb pesos més grans, però llavors haurem de fer una força proporcionalment més gran.